Jo crec que quan comences a fer atletisme, sempre a l'escola comences fent totes les proves, no? I arriba un punt en què t'acabes especialitzant en una. En el meu cas vaig començar fent combinades i em vaig acabar especialitzant en combinades. Llavors, el que recomanaria a un esportista en edat escolar és que provi de tot, perquè és molt bona base, encara que després et vulguis especialitzar en salt de llargada o en llançaments, totes les proves et donen una base de molta flexibilitat que després t'ajuda a l'especialització. Quan has anat o quan has tingut una planificació d'una temporada esportiva, al final en una empresa o al món laboral és exactament el mateix, no? Tens una preparació i al final arribes al dia clau, que pot ser el Campionat d'Espanya o pot ser la introducció d'un producte. Llavors, nosaltres, pel fet d'haver fet esport, estem acostumats a el dia X pues brillar, no? Llavors, en una feina moltes vegades surten coses improvisades i nosaltres tenim una capacitat de superar aquesta pressió i arribar al moment D i brillar, no? Llavors jo crec que això és una de les coses que jo m'emporto. La capacitat per jugar o per competir sota pressió, també la flexibilitat aquesta d'haver fet moltes proves diferents, al final en uns estudis pots especialitzar-te en física, en química, en el que sigui, però també està bé tenir aquesta visió. Per tant, quan s'està en edat escolar, si pots tocar totes les proves possibles, doncs molt millor. I al final acabes aprenent de cada prova algunes coses, no? Per exemple, el salt d'alçada, al final es tracta de superar llistons i sempre acabes, encara que guanyis la prova, en el salt d'alçada sempre acabes fent 3 nuls, amb la qual cosa també t'ensenya que al final sempre acabes perdent en aquesta prova. Jo m'agrada pensar, quan coneixo algú, m'agrada pensar que tots som com superherois i per tant cada superheroi té el seu superpoder. Per tant, sempre que coneixes una persona, si penses que aquella persona té un superpoder, al final buscaràs trobar-lo, no? Llavors, tant sigui a l'atletisme o especialment en el món laboral, sempre intento trobar quin és el superpoder de cada persona, allò que els fa únics, i per tant pots treballar amb ells molt, molt millor, no?